Bon dia, són imatges d'un dematí gris, un mes. De fet, avui, que tenim anticicló i que, en teoria, el panorama hauria de ser més assolellat, encara tenim bastant de núvols baixos, perquè sempre que hi ha anticicló no se tradueix en un dia radiant i en pujada clara de la temperatura. De fet, aquests dies tenim un passadís encara relativament marcat de vent allevantat i el vent de component est aquí a Balears sempre és humit, se carrega d'humitat. I els anticiclons, per altra banda, també permeten que l'aire s'estratifiqui i això fa que hi hagi núvols a les capes baixes. Aquests núvols que veiem avui molt probablement també ens acompanyaran gran part d'aquesta setmana. Febrer acabarà sense precipitacions, això també ja ho deim d'entrada. O com a mínim sense precipitacions destacables, que ara queda una miqueta de pols en suspensió, se passatge aquesta entrada africana per gran part del continent europeu, aquí a la Mediterrània, evidentment, que ho tenim bastant a prop en aquesta primera part de l'entrada, no en serem aliens, però de tota manera l'anticicló dominarà el panorama no només aquí a la Mediterrània, sinó també a gran part d'Europa, i per tant aquestes pròximes jornades allò que han d'esperar és bastanta tranquil·litat, això sí, amb aquests núvols que han comentat en començar. De fet, també repassarem un poc les temperatures mínimes perquè ni passada han baixat. El cel s'ha estirat una miqueta i això ha permès, a part que el vent també s'ha aturat, això ha permès que el termòmetre baixés. I ho ha fet sobretot a punts interiors, destacant, per exemple, aquest grau positiu, tan sols en el bessó de la Serra de Tramuntana, un grau a Sant Torrella, 7 a Sineu, 6 a Campos, i contrasta un poc encara amb aquelles zones exposades en el vent de llevant i molt a prop de la mà, com per exemple Cala Millor, que n'ha tingut 13, i tot Menorca, pràcticament, on no han baixat dels 10 graus els termòmetres. Sí que ho han fet, i a més, clarament, cap a l'interior d'Eivissa, Sant Joan de Labritja, 3 graus, o Sant Antoni de Portmany, 6 graus, en Escà Maria, Formentera, aquí també en l'ambient una mica més estirat i 170 pols en suspensió com dies passats, la temperatura mínima ha baixat moltíssim, 7 graus, recordant que fa tan sols 24 hores tenien temperatures mínimes de l'ordre de 14-15 graus. Per tant, ha baixat bastant la temperatura. Repassant les fotografies que també m'heu fet arribar en el nostre correu electrònic, fotografies, d'aquest ambient carregat que teníem avui de matí, a Vinibona, en el peu de la Serra de Tramuntana, o a l'altre extrem de Mallorca, a Felanitx, també el Puig de Sant Salvador, coronat amb aquesta espècie de capell. Imatges d'ahir, des de Vilafranca, aquell ruixat, aquesta cortina de precipitació, que això sí, venia acompanyada de fang, i va ploure fang a moltes bandes, que contrastava també amb l'ambient més estirat que se veia cap a les Pitiuses en el darrer moment de la jornada, pràcticament des de migdia, i això sí, a la posta de sol. Des d'Esmolinar n'hem vist una fotografia, o des de Palma Nova aquesta altra, va ser especialment acolorida. Gran part de la pols s'havia retirat una miqueta mediterrània endins, o bé cap a l'interior del continent europeu, i l'ambient quedava una miqueta més net. Varen tenir una posta de sol ben fotogènica, la darrera fotografia d'avui, des del Port d'Andratx, la posta de sol d'ahir. No tenim cap canvi de temps a la vista, al contrari, allò que tenim és una situació bastant tranquil·la. Aquí tenim la massa de núvols que ens afectava aquestes darreres hores. S'ha començat a retirar sense fugir del tot, perquè encara en queda. Retorna una miqueta i amb ella la pols que s'havia retirat també torna una miqueta a afectar-nos. Per tant, bona visibilitat avui cap vespre no tindrem, a part que se formaran núvols baixos. Aquesta és una imatge del canal infraroig. Se veuen les temperatures dels núvols i, per tant, només podríem observar els núvols mitjos, els alts, aquí te les tenim, en aquestes pinzellades de núvols prims, i sembla que el cel està estirat per anar-nos així, perquè hi ha bastant de núvols baixos, com ja han comentat. En el mapa isobàric previst per aquestes pròximes jornades veurem com l'anticicló domina el panorama arreu de la Mediterrània Occidental i ocupa gran part també del territori del continent europeu. Amb aquest anticicló la situació serà bastant tranquil·la perquè a més és un anticicló que ve acompanyat d'una bombolla càlida important, a uns 1.500 metres d'altura, entre 8 i 10 graus centigraus, també aquí a les Balears, i per tant no anunciant fred a curt termini. Aquest mes de febrer acabarà sense precipitacions amb anticicló i també sense una temperatura freda pròpia d'un mes de gener, d'un mes de febrer, volen dir. De tota manera, hem de dir que ara mateix les temperatures d'aquest mes de febrer arreu de les Balears de mitjana estan entre 2 i 3 graus per damunt les que són habituals en el conjunt del mes de febrer. Per tant, haurem viscut molt probablement un dels mesos de febrer més càlids d'ençà que hi ha mesura. Avui cap vespre, sol i núvols, més núvols que sol en qualque moment, i temperatura que se manté sense canvis en algunes bandes, però a la majoria d'observatoris ha pujat un poc respecte a les màximes que teníem ahir, que estaven un poc més frenades.
i per demà no hi ha massa canvis, aquesta és la veritat. De fet, tindrem bastant de núvols prims, sobretot passejant-se pel cel, però també núvols baixos. Atenció a les boires. Tornen les boires a primera hora, poden ser destacables a l'interior de Mallorca, afectar punts de Menorca, i és bastant destacables, això pensam, cap a les Pitius es boira, que posteriorment, a mesura que avanci la jornada, se transformaran en núvols baixos i en qualque moment podrien arribar a tapar del tot el cel. És cert que cap a migdia, sobretot a l'interior de Mallorca i d'Eivissa, veuríem alguna clariana. Demà de matí, vent de llevant, força 2 a 3, qualque cop de força 4, tot estirà cap al sud de Cabrera, una miqueta més intens aquest vent, però en general la situació marítima és bastant més tranquil·la que en les jornades passades. I el que queda de setmana, les condicions meteorològiques que tenim previstes per demà podria ser que s'allargassin pràcticament tota la setmana, fins pràcticament diumenge. Dijous, divendres, encara amb sol i boires, possiblement aquestes boires se transformen en núvols baixos, això també ja ho han comentat, i el cap de setmana podria entrar una miqueta de vent de component nord i segurament veuríem alguna clariana més, però no faria anar del tot encara amb boires a les Pitiuses. Per tant, una setmana tranquil·la sí, però no serà una setmana especialment assolellada per la presència d'aquests núvols baixos. Aquí ho deixam, que vau de passar un bon cap vespre.